Estem aquí celebrant el 15è aniversari de l'Incívic Zone, donant suport, perquè com diu la Marta, no és necessari que t'agradi la música, sinó que has de venir a donar suport pels amics, per la gent de Sant Feliu que treballa per la música i perquè al poble hi hagi moltes activitats. Està guapíssima allà dintre. Bravo! Endavant i visca l'Incívic Zone! Sí, l'Incívic Zone de la Fonteta, sí. Molt bé, això, molt bonic ahir. Per mi ha estat doncs, un lloc molt de referència, on he viscut moments brutals i moments no tan brutals. També una estona xerrant que veient el concert, però ja veuràs, xerrant amb tothom i veient a tothom i voleu parar ja, que vull veure el concert. I res, que continuem aquí a la militància i gaudint del que ens agrada, encara que siguem vells i pocs. Bé, saludo a tots els rockeros de Sant Feliu i del món. ¡Ah, sí! Soc el rock i ja està. ¡Ah, sí! ¡Mai serem rics! Incívic és el centre cívic, és indecívic. Home! L'Incívic. Sisplau. Espontani, Petons.